Hola, molt bona tarda. Els usuaris dels autobusos municipals de Terrassa valoren amb un 7,7 el servei. És la nota més alta aconseguida fins ara en l'enquesta de satisfacció de Tamesa. Els expliquem de seguida aquestes dades. Primer, altres titulars d'avui dimecres 20 de març. Neix el Fòrum de Ciutadania pel Compromís Social de Terrassa per lluitar contra la pobresa i l'exclusió social. Es tracta d'un espai de cooperació entre el tercer sector, l'Ajuntament i la ciutadania. Picosa planteja un nou ERO temporal que afectaria tota la plantilla de Viladecavalls. L'empresa demana als treballadors augmentar la jornada laboral i prescindir dels 15 minuts de descans. El centre parroquial Sant Cristòbal ha patit dos robatoris en pocs dies. Els lladres van fer dilluns a la nit dos forats a la tanca de les instal·lacions i van sostraure 1.000 metres de cablejat de coure. Segons l'enquesta feta per Tamesa el 2012, els usuaris dels autobusos municipals valoren molt positivament el servei. Per als enquestats, s'ha avançat en la puntualitat i la freqüència, però es podrien millorar. La seguretat i el tracte dels conductors són els aspectes que reben millor nota. Els usuaris valoren amb un 7,7 el servei dels autobusos municipals. És la nota més alta aconseguida fins ara i superen dues dècimes la dels últims 3 anys. Aquest és el resultat de l'enquesta de satisfacció de 2012 de Tamesa. Tots els aspectes valorats obtenen una nota superior a 7 i en el cas de la presència dels conductors, la seguretat i el tracte rebut superen el 8. El més important per als usuaris és la puntualitat i la seguretat. El document recull que, respecte a l'any anterior, s'ha avançat en la puntualitat, la freqüència i els autobusos nous. Sobre el que cal millorar, els usuaris incideixen encara més en la puntualitat i la freqüència i, per primera vegada, apunten al preu. Jo penso que totes aquestes opcions que hem anat fent, aquestes actuacions, aquestes accions que anem fent des de l'Ajuntament, el que pretenen, al cap i a la fi, és convertir el transport públic en una opció real i competitiva. Per tant, cada vegada pensem doncs, que s'ha de fer més aposta pel transport públic. 47.000 persones viatgen diàriament amb els autobusos urbans. El 65% són dones, majoritàriament entre 20 i 60 anys. Del conjunt destaca que el 71,5% dels usuaris viatja quasi a diari amb l'autobús i ho fa des de fa més de 4 anys. Això és molt important amb l'objectiu de fidelitzar el client en l'ús de l'autobús, però també nosaltres voldrem ser una alternativa per al transport esporàdic. Pel que fa a l'oficina de mobilitat, el carrer Escla Soler ha rebut el 2012 52.000 usuaris. L'enquesta, però, posa de manifest que el 44% dels viatgers de l'autobús no la coneixen. L'enquesta s'ha encarregat a l'empresa l'Observatori.cat del grup Opinòmetre sobre una mostra de 600 usuaris entre el 6 i el 8 de novembre. Terrassa fa un nou pas contra la pobresa. Neix el Fòrum de la Ciutadania pel Compromís Social de Terrassa. Hi participen les entitats del tercer sector, l'Ajuntament i la ciutadania. La primera reunió s'ha fet aquest dimarts. Terrassa dona un nou impuls a la lluita contra la pobresa i l'exclusió social amb la constitució aquest dimarts a la tarda del Fòrum de Ciutadania pel Compromís Social de Terrassa. Es tracta d'un nou espai de cooperació entre les entitats del tercer sector, l'Ajuntament de Terrassa i la ciutadania, sorgit de l'antic Fòrum de la Ciutadania per afrontar les noves desigualtats davant la crisi econòmica. Un gran acord de ciutat que s'ha plasmat en una declaració que la síndica de Greuges ha assumit com a primera reivindicació. La meva recomanació és que aquesta declaració s'executi, que l'Ajuntament treballi conjuntament amb tota la societat civil que esteu aquí, que fa goig de veure, que tots estem per lluitar contra la pobresa i contra l'exclusió social de la nostra ciutat. Alguns dels objectius són desenvolupar una estratègia compartida per optimitzar tots els recursos i consolidar els projectes en xarxa de les entitats, enfortir el compromís del ciutadà, aprofundir en els processos de deliberació i intermediació per aproximar posicions. Fa anys es va encunyar el terme terrassenquisme per definir tot allò que la gent feia per la ciutat i per la comunitat i també era un sinònim d'orgull, era un sinònim d'un cert patriotisme i ara penso que hem de donar un nou sentit a aquesta expressió i és terrassenquisme, ha de ser treballar pels terrassencs i terrassenques, per la gent, per tothom, per seguir, evidentment, doncs, sent una sola ciutat, una sola comunitat capaç de fer front a la crisi sòlidament i de sortir-ne també solidàriament tots junts.
El nou fòrum enfortirà el capital social i organitzatiu de la ciutat i ha de ser un referent de la nova col·laboració i participació social per a la solidaritat. A l'acte hi han participat 72 entitats que ja han fet algunes aportacions. A partir d'ara recolliran els suggeriments d'entitats i ciutadans i el maig es reunirà el comitè de directius i el Consell de Govern. Després es constituiran les diferents xarxes temàtiques. L'Ajuntament de Sant Cugat ha aprovat una moció per tal que les persones que hagin estat desnonades i hagin aconseguit saldar el deute hipotecari amb la dació en pagament del pis no hagin de pagar l'impost municipal de la plusvàlua. Per tal que aquesta mesura sigui efectiva, caldrà que les persones afectades acreditin la manca de recursos per fer front a la plusvàlua. L'alcaldessa de Sant Cugat, Mercè Conesa, ha dit que la mesura és temporal a l'espera de canvis legislatius. Aquesta mesura és temporal perquè nosaltres no tenim la capacitat legislativa per diguéssim, fer desaparèixer aquest impost o canviar aquest impost. Quin seria el canvi que nosaltres proposaríem? El canvi del substitut d'aquest contribuent i que aquest substitut del contribuent sigui qui realment es queda a l'habitatge, per tant, que sigui doncs, el banc. Bé, això ho hem proposat, en aquest moment és una previsió que s'ha fet en algunes situacions, però no és una previsió general, per tant, de moment els municipis tenim l'obligació de seguir cobrant l'impost de plusvàlua, mentre no aconseguim alguns canvis legislatius que s'han de produir en Corts Generals, doncs nosaltres fem una suspensió cautelar. I no marxem de Sant Cugat perquè la població vallesana obre la seva oferta comercial a les noves tecnologies. Ho farà a través d'una iniciativa de Sant Cugat Comerç. Es tracta d'una aplicació per a mòbils i tauletes amb tota la informació d'utilitat del municipi. Si el comerç no es mou, la ciutat s'atura. Amb aquesta filosofia neix a Sant Cugat l'aplicació per a mòbils Sant Cugat a la butxaca. L'ha creat l'associació Sant Cugat Comerç amb el suport de l'Ajuntament, la Diputació i la Generalitat. Es pot descarregar gratuïtament a les plataformes d'Android i iPhone i també des d'internet en qualsevol suport a l'adreça santcugatalabutxaca.cat. S'ha presentat aquest dimarts a l'Hotel Sant Cugat davant de més de 70 comerciants. L'aplicació ofereix informació comercial i ciutadana tot amb el corresponent telèfon, adreça i ruta per arribar-hi a peu, cotxe o transport públic. Es poden cercar les botigues pel nom o per categoria. Cadascuna té una fitxa amb una descripció, fotografia, horaris i ofertes vigents. A banda de la informació comercial, l'aplicació ens proposa rutes culturals i llocs per visitar la ciutat, l'agenda cultural i les notícies que generen els dos mitjans locals, el Tot Sant Cugat i Cugat.cat. També els aparcaments que tenim a prop d'on som, els horaris dels ferrocarrils, equipaments i els serveis bàsics com ambulatoris o policia. Finalment, un apartat dedicat a l'associació Sant Cugat Comerç. Aquesta aplicació el que pretén és fer màrqueting de ciutat. I avui dia, més que mai, en època de crisi econòmica, doncs creiem que això és necessari, perquè beneficia tothom. Beneficia el ciutadà, que vol estar millor informat, beneficia el comerciant, que hi pot introduir les seves ofertes, però beneficia també, com dèiem, en general a la ciutat, perquè permet aquest millor coneixement i aquesta cohesió. L'aplicació l'ha desenvolupat una empresa de Sant Cugat, Noi Technologies. El que vam buscar també és reiteració amb l'ús de l'aplicació. Moltes aplicacions sabeu que es construeixen, són molt xules, però la gent no les utilitza. No? Llavors, creiem i creiem que si omplim d'informació de valor per un ciutadà o per un visitant de Sant Cugat, doncs al final la gent reiterarà l'ús de l'aplicació, que al final és el que interessa. L'aplicació Sant Cugat a la butxaca va en consonància amb el projecte de ciutat intel·ligent que desenvolupa l'Ajuntament. Ficosa podria aplicar un nou expedient de regulació d'ocupació temporal. Així ho ha comunicat verbalment als sindicats. Aquest ERO afectaria els 900 treballadors de la companyia a Viladecavalls. Oficialment, aquest ERO encara no s'ha presentat davant del Departament de Treball. Des del comitè d'empresa vinculen aquest anunci amb les negociacions que s'estan fent per canviar les condicions laborals de dues societats de Ficosa a Viladecavalls. L'empresa demana als treballadors augmentar la jornada laboral i prescindir dels 15 minuts de descans. El regidor d'Educació, Manel Pérez, ha ofert aquest matí una recepció als estudiants de les escoles Badruna de Terrassa i Mater Dei de Brussel·les que participen en un intercanvi. L'acte s'ha fet al Saló de Plens de l'Ajuntament i ha comptat amb l'assistència de 29 alumnes d'entre 15 i 16 anys i 4 professors.
L'Escola Badruna organitza intercanvis amb l'Escola Mater Dei des de fa 10 anys amb l'objectiu de fomentar el coneixement d'altres cultures, a més de millorar l'aprenentatge d'idiomes i promoure la capacitat d'adaptació i l'autonomia personal dels alumnes. Els estudiants belgues van arribar el 15 de març passat i romandran a Terrassa fins aquest divendres. Segon robatori en pocs dies al centre parroquial Sant Cristòbal. Els lladres van fer dilluns a la nit dos forats a la tanca perimetral i van sostraure 1.000 metres de cablejat de coure. L'avís el van donar els responsables del club dimarts al matí, quan van obrir el camp. Una dotació de la policia municipal es va personar per inspeccionar el terreny i formular la denúncia. Al quedar-se sense subministrament elèctric, ahir es van suspendre els entrenaments de tots els equips. Entre aquest dimecres i demà està previst que el Sant Cristòbal torni a tenir llum i reprendre així l'activitat dels seus equips. La policia científica ja està treballant, però ja s'ha avançat que aquest robatori està fet per professionals. El valor de la sostracció és de 10.000 euros. Dies abans van robar dos monitors d'ordinador de les oficines i fa més d'un any també es van emportar cablejat de coure mentre es construïen dues noves pistes de pàdel. I parlem ara de BMX. Prop de 200 persones han participat aquest cap de setmana en la primera prova de la 27a edició de la Copa d'Espanya d'aquest esport. Una prova que s'ha celebrat al circuit de Terrassa i on els clubs agarens han fet bones actuacions. El circuit de BMX de Terrassa va acollir aquest cap de setmana la primera prova de la 27a edició de la Copa d'Espanya d'aquesta disciplina, amb la participació de 180 persones, els millors especialistes procedents de diferents punts de l'estat. Tant el BMX Terrassa com l'X Riders, els dos representants locals, van quallar una bona actuació. Destaca la primera posició per equips del BMX Terrassa i els diferents podis aconseguits pels dos clubs en diferents categories, des dels més petits amb edats compreses entre 5 i 6 anys fins als veterans. En categoria elit masculina, Pablo Galán del Club Activo es va imposar en les dues mànegues disputades. El madrileny, vencedor de la Copa d'Espanya l'any passat, lidera la competició amb 50 punts. Dissabte superava Rubén Crespo del Club Pirineos, mentre que diumenge derrotava el seu company d'equip, Ignacio González. L'ensurt de la jornada la donaria dissabte Alejandro Kim, de l'Emerita Track, que va caure al terra i va ser assistit pels serveis mèdics amb un fort cop al pit. Diumenge va tornar a competir, però sense estar al 100%. En categoria júnior, Alejandro Alcojor, el del club Los Pinos de Talavera de la Reina, va guanyar la primera mànega, mentre que Ian Iniestrosa, del Genesis, va vèncer la segona prova de diumenge. El català, gràcies al nou sistema de puntuació amb bonus, lidera la classificació amb dos punts d'avantatge sobre Alcojor. Tot i la climatologia adversa, amb pluja i fred durant els dos dies, l'assistència al circuit va ser massiva. La segona prova de la Copa d'Espanya se celebrarà l'11 i 12 de maig a Mataró. En la primera posició. I en corba, l'assessoria Vallparadís continua imparable a la Lliga Nacional d'aquest esport. L'equip de Miguel Ángel Tobaruela va guanyar el Montcada per 28-10. Victòria que situa els agarens al capdavant de la classificació amb 17 punts. L'assessoria Vallparadís continua líder en solitari a la Lliga Nacional de Corfbol després de superar per 28-10 el Montcada en partit corresponent a l'onzena jornada. Plàcid compromís pel conjunt de Miguel Ángel Tobaruela davant el cinquè classificat. Els agarencs van encarrilar ràpidament el partit, ja que als 10 minuts ja dominaven per 6-0. La facilitat de veure cistella del Vallparadís contrastava amb les dificultats que tenien els montcadencs per superar la defensa terrassenca. A descans, els locals ja tenien la victòria a la butxaca, ja que es va arribar amb un tanteig de 13-5. Un nou parcial de sortida de 6-0 en els primers minuts de la represa no va deixar que els visitants poguessin entrar en el partit. Berta Alomà i César Manuel de Sousa, amb 6 punts, i Míriam González, amb 5, van ser els màxims encistelladors del partit. Amb aquesta victòria, el Vallparadís ja té 17 punts, 5 més que el Vilanova, que és segon amb un partit menys i que aquest passat cap de setmana va guanyar el Badalona per 25-11. L'onzena jornada es completarà amb el partit Vacarisses-Barcelona, que es disputarà aquest proper diumenge abans de l'aturada de la competició per Setmana Santa. I acabem amb waterpolo. La selecció espanyola masculina disputarà la setmana vinent dos partits de la Lliga Mundial. El dimecres 27, el combinat que dirigeix el terrassenc Rafa Aguilar s'enfrontarà amb Sèrbia
i dissabte 30 contra Alemanya. Per preparar aquests dos compromisos, l'equip espanyol s'ha deixat veure aquests dies per la nostra ciutat. Diumenge es va exercitar a les instal·lacions de l'Àrea Olímpica de Terrassa i dilluns ho va fer al CAR de Sant Cugat. En aquesta darrera convocatòria, formada per 13 waterpolistes, hi havia l'agarenc Ricard Alarcón. El jugador del Club Natació Terrassa és una de les novetats en el rejuvenit grup que es va entrenar sota les ordres del seleccionador espanyol. La Setmana Santa a Terrassa es viu de forma molt especial i intensa als barris de les Arenes, la Grípia i Can Montlló. Processons, misses i saetes són les activitats més destacades que s'han programat. Aquest any, però, volen que hi participin més barris de la ciutat. Les Arenes, la Grípia i Can Montlló van recuperar les tradicions andaluses de la Setmana Santa ara fa 3 anys. Comencen amb un pregó el proper dia 22 i segueixen amb un certamen de saetes, processons i misses. En aquesta tercera edició inicien el camí per aconseguir inscriure aquesta programació en l'agenda cultural de Terrassa. Per aconseguir-ho és necessari, diuen, obrir-se a la participació d'altres entitats de fora del barri i estan disposats fins i tot a canviar el recorregut de les processons en futures edicions. Que vol dir que aquest any molta més gent s'ha enterat. Vol dir que aquest any a molta més gent arriba la propaganda. Però ara el segon pas que hem de fer per l'any vinent és la implicació d'altres entitats. Una projecció que se hace en un barrio, però que tiene una perspectiva de ciudad y que se va a ampliar, que se va a ampliar con quien sea, o sea, con entidades culturales andalusas o quienes se comprometan. La processó de la Borriquita el diumenge 24 i la processó de l'Encuentro dijous sant són les activitats que congreguen més públic. Unes 4.000 persones hi van assistir l'any passat. Calculen també que 220 persones acompanyen els dos passos. El Santo Cristo de Casa de Priego i la Virgen de las Angustias de Nueva Cartella. Esperen que en propers anys se sumin altres passos d'altres entitats. El bisbe, com l'any passat, beneirà els assistents a la processó de Dijous Sant i l'alcalde Jordi Ballar hi assistirà per primera vegada. El recorregut tindrà dues parades noves, sota el balcó de l'Associació de Veïns i a la plaça Benito Martínez. Serà el moment, diuen, de recordar els difunts i d'entroncar el sentiment religiós amb el drama social que està provocant la crisi. L'Ajuntament de Terrassa valora positivament la nova edició de la Mostra de la Diversitat Cultural. El certamen s'ha celebrat aquest cap de setmana al recinte firal de la ciutat. La mostra ha reunit més de 8.000 visitants, un espai de trobada entre les diferents cultures d'origen de molts terrassens. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha destacat el gran nombre d'activitats culturals que s'han fet a la ciutat, amb el pícnic jazz, la Festa Major de Campalet o el 40è aniversari de l'Esplai Canaurell, entre d'altres. La Mostra de la Diversitat ha acollit fins a una vintena d'activitats, des de música a gastronomia. Plenament consolidada, la mostra té com a objectiu l'intercanvi i la coneixença de les diferents cultures que conviuen a Terrassa. La galeria Espai Gedar acull fins aquest dissabte la mostra Expo Jazz 13 Terrassa, una col·lectiva de pintures i escultures en col·laboració amb el 32è Festival de Jazz. A l'exposició, que té com a lema el jazz, hi participen 4 artistes: Joan Artigas Planes, Carles Bros, Didis Laurenzo i Pol Serra. Amb imatges de les seves obres ens deixem. Més informació al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció. Fins demà. Molt bona tarda. El tinc dins la meua pell. Té molt endins del cor meu, tan endins del meu cor que ja formes part de mi. Et tenc dins la meua pell. He intentat no dir-ho a ningú. M'he dit que aquesta història mai no aniria bé, m'ho he dit.
però perquè hauria d'aguantar-me quan tot es sabré de més que tinc dins la meua pell.